Estem al centre de la UNED a Barcelona. Què és la UNED? La UNED és la Universitat Nacional d'Educació a Distància, una universitat pública sense nota de tall. Per accedir als estudis universitaris tenim sense nota de tall. Penseu que dins de la UNED podreu fer el curs d'accés, els graus, UNED Sènior, idiomes, màsters, tot el que suposa una universitat pública. A tall d'exemple, veurem que dins dels graus podeu estudiar des de tot el grup de graus d'Arts i Humanitats, des de Ciències Socials i Jurídiques, Ciències de la Salut amb el gran èxit de Psicologia, Ciències o Enginyeria i Arquitectura. Penseu que la semipresencialitat que et dona la UNED et permet estudiar a distància, però també amb el recolzament de professors tutors als nostres centres. Penseu que la UNED et facilita l'accés a l'estudi universitari. Per això sempre us diem, veniu, coneixeu-nos, veniu a les jornades d'acollida perquè veieu quina és la formació que se't pot adaptar millor a tu. Als nostres centres podreu trobar des d'aules per fer les tutories que feu setmanalment, la biblioteca, espais per fer treballs en grup, les aules per poder fer els exàmens, el punt d'informació que us ajudaran a tramitar documentació o convalidacions, o, com veieu, els laboratoris per poder fer les pràctiques presencials. Tot això ho tindreu als vostres centres. Teniu centres de suport a tota Catalunya, des de Tortosa, Cervera, la Seu d'Urgell o Girona. I més concretament nosaltres a la província de Barcelona, no només al centre de Barcelona, sinó que teniu Sant Boi, Santa Coloma de Gramenet, Cornellà, Canet i Cabrils. I recordeu, període d'admissió, juny i juliol, període de matrícula, setembre i octubre. Les webs unedbarcelona.es o uned.es i us esperem, no perdeu l'oportunitat.